Nimfa Caspantina, 1929. Obra de Joan Borrell i Nicolau. La nimfa Caspantina és una escultura de l'escultor noucentista Joan Borrell i Nicolau, creada l'any 1929. Formava part del conjunt escultòric de la Font de l'Aurora, als Jardinets de Gràcia, on hi va ser breument fins al 1931, degut a les queixes dels veïns per les grans dimensions del conjunt. Aquesta era una de les nimfes. Durant uns anys va romandre al Turó Parc, on hi ha una part del conjunt de la Font de l'Aurora. Després d'una reurbanització de la plaça, ara plaça Joaquim Folguera, abans plaça Núñez de Arce, on hi havia l'antic Ajuntament de Sant Gervasi, al costat del mercat, la nimfa Caspantina va ser emplaçada en aquest espai, on encara hi és. La nimfa que se peina és una escultura de l'escultor novecentista Joan Borrell i Nicolau, creada en 1929. Formava parte del conjunto escultórico de la Fuente de la Aurora, en los Jardinets de Gràcia, donde estuvo brevemente hasta 1931 debido a las quejas de los vecinos por las grandes dimensiones del conjunto. Esta era una de las ninfas. Durante unos años permaneció en el Turó Parc, donde hay una parte del conjunto de la Fuente de la Aurora. Después de una reurbanización de la plaza, ahora plaza Joaquim Folguera, antes plaza Núñez de Arce, donde estaba el antiguo Ayuntamiento de Sant Gervasi, junto al mercado, la ninfa que se peina fue emplazada en este espacio, donde aún está. Si vols estar al dia dels meus vídeos en Barcelona, subscriu-te al canal Cine News i comparteix-los a la xarxa. Si quieres estar al dia de mis vídeos sobre Barcelona, suscríbete al canal Cine News y compártelos en la red.